torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, és el torn del senyor Carles Riera. Gràcies, president. En primer lloc, la nostra solidaritat amb les víctimes de la violència policial d'aquests darrers dies, d'aquestes darreres hores, violència policial que denunciem contra les mobilitzacions no violentes que en el nostre país s'estan donant per defensar els nostres drets i les nostres llibertats. Avui aquest Parlament fa una passa que no hagués estat necessària si l'Estat espanyol no hagués segrestat la democràcia a Catalunya conculcant els drets civils i polítics dels diputats i diputades independentistes i negant la sobirania d'aquesta cambra a l'hora de determinar qui ha de ser candidat a la presidència del govern. Una passa que no hagués estat necessària si l'Estat espanyol no hagués segrestat la sobirania del poble de Catalunya i la del seu Parlament. Tampoc hagués estat necessària si els grups majoritaris del sobiranisme i la mateixa presidència del Parlament no haguessin acatat aquestes prohibicions il·legítimes, adaptant i retirant candidatures, suspenent i ajornant plens i renunciant al dret inalienable al vot dels diputats a l'exili. Tanmateix, avui coneixem que Junts per Catalunya ha pres una decisió que compartim i celebrem: sol·licitar l'acceptació del vot delegat del president Puigdemont. Felicitacions per aquesta decisió. Cada cop que la democràcia recula, com hem dit reiteradament, davant la repressió i la dictadura, aquesta mossega més fort, com així també ho demostren les recents decisions del Tribunal Suprem. Només defensant drets i exercir-los tornarem la democràcia a Catalunya. Només amb la sobirania retornarà l'autogovern. Avui el pacte amb l'Estat només té un nom: rendició. I la rendició ens durà a la foscor i a la ignomínia. Però avui, sortosament, rectifiquem el rumb i defensem, reivindiquem i afirmem els drets civils i polítics de tothom, també dels electes independentistes, pels quals també en demanem l'alliberament. L'Organització de Nacions Unides ens reforça, assumint ja els casos de Jordi Sánchez i Carles Puigdemont. La internacionalització del cas català en relació als seus drets avança i la vergonya de l'Estat també. La vergonya d'un Estat que, tal com ja ens va avisar el senyor Rubalcaba, està disposat a assumir el deteriorament de la seva imatge democràtica internacional si del que es tracta és de defensar el seu règim. Un Estat sense separació de poders i que utilitza els tribunals per exercir la seva violència institucional, el seu terrorisme d'Estat. Avui ens sumem a les veus internacionals que clamen per una solució política i democràtica al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. Suïssa s'hi ha sumat comunicant a Espanya la naturalesa, escolti-ho bé, la naturalesa política dels delictes i acusacions que l'Estat espanyol vol carregar sobre Ana Gabriel i negant-ne, lògicament, i com pot no ser d'una altra manera, la seva extradició. Avui fem una passa que pot ser important per a fer realitat ben aviat el que una gran part de Catalunya reclama. Les eleccions del 21 de desembre van determinar i una creixent opinió pública internacional reconeix la investidura de Carles Puigdemont com a president d'una Generalitat que volem republicana. Un acte de sobirania elemental per a començar a reconstruir la democràcia catalana. El pas més efectiu per obeir el mandat de l'1 d'octubre. El pas més efectiu per a governar el camí cap a la construcció de la república que tanta gent està demanant i que avui és l'únic camí per a desenvolupar legislacions i polítiques públiques veritablement socials al servei de la classe treballadora d'aquest país i per a superar la veritable i única fractura de la nostra societat, que és la de la desigualtat, a la que vostès contribueixen amb les seves polítiques socials i econòmiques des de l'Estat espanyol. Avui, aquesta proposta de resolució pot reobrir també l'esperança en la unitat de les forces independentistes. Tant de bo les properes passes la confirmin. Investir Carles Puigdemont com a president legítim. Fer república. Tornar al camí de la dignitat nacional, que aquest Parlament destitueixi el règim del 78 a Catalunya i institueixi la república guanyada a les urnes i refermada als carrers. Aquest és el camí de la unitat. Prenguem-lo. Des de la CUP Crida Constituent demanem un ple d'investidura ja per investir a Carles Puigdemont com a president.
i assumim i assumirem totes les responsabilitats institucionals i polítiques que calguin per a fer-ho realitat, amb totes les conseqüències per a fer-ho possible. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Riera.